L'Ajuntament de Tarragona busca noms de dones per futurs carrers de la ciutat. El consistori fa una crida a les entitats i col·legis professionals perquè facin les seves propostes. D'aquesta manera es vol començar a corregir la manca de noms de dones als carrers de la ciutat. De moment, la primera comissió del nomenclàtor ha aprovat 6 denominacions de dones. És el cas de Muriel Casals, Marta Mata o Maria Aurèlia Capmany. Aquests noms es posaran en carrers del Pla Parcial 1, a la zona dels 4 Garrofers i en altres zones on la ciutat ha de créixer. Tot i l'aprovació de la comissió del nomenclàtor, l'última decisió la té el ple municipal. Visibilitzar aquestes dones que han tingut un paper important a la història de la ciutat de Tarragona, en un àmbit el que sigui, i en aquest sentit doncs, que li puguem, o que tinguin una vinculació i que per tant li puguem donar aquesta visibilitat.